de la Diputació de Lleida. Per nosaltres un plaer i una molt bona oportunitat participar en aquestes jornades amb Agrotecnia i el Parc Científic, que ens encaixa molt bé amb el que vam aprovar ahir al ple de la Diputació de Lleida, amb aquest conveni que tenim amb Miteco, amb el Ministeri, per desenvolupar els centres d'innovació transformativa. En aquest cas doncs, en tindrem 7 a tota la demarcació de Lleida, aquests centres que han de ser aquesta especialització per temàtiques i que han de ser aquesta referència per ajudar a empreses, a emprenedors a poder desenvolupar les seves idees de negoci i aquest acompanyament empresarial que necessitem perquè la gent s'implanti a la nostra demarcació. I en aquest cas, doncs, enguany tirem endavant el de bioeconomia forestal a Sort, tenim un de resiliència climàtica, un de digitalització i un de turisme sostenible, que acabaran sent aquests 7 que tindrem, doncs, com deia, a les diferents comarques de Lleida, Pirineu i Aran, per poder ajudar a tot el teixit empresarial, a la gent jove, per poder tirar endavant els negocis amb les oportunitats, amb el talent i per poder, doncs, el que volem tots nosaltres, que hi hagi molta vida als nostres pobles, amb oportunitats de treball i de negoci. Tot un agraïment a Agrotecnia per l'organització, evidentment per la universitat, per acollir-nos i al Parc Agrobiotec, i a totes les empreses que avui participaran en aquests esmorzars. Avui el que és un espai per fer reflexió sobre el cultiu del cereal i sobretot com generem coneixement, com posem en comú les aportacions de les empreses, dels investigadors, de les polítiques d'innovació que hem de fer els propers anys, en un ambient, en un entorn molt i molt complex. El món, segur que m'heu sentit a dir moltes vegades, caldrà produir molt més aliment amb molt menys recurs, amb menys aigua, amb menys impacte ambiental, amb menys fitosanitaris, amb menys antibiòtics, i per tant produir més amb menys. Això només ho farem, serem capaços de fer-ho amb més coneixement, més ciència, més innovació i més tecnologia. Per tant, i està disponible arreu del món i Catalunya no es pot quedar enrere. I per tant aquí tenim investigadors, tenim centres de recerca de primera divisió que estan treballant en projectes pioners, però que hem de trobar espais de reflexió conjunta, d'explicar-los a les empreses, a la societat, a les administracions, per veure, aviam, que tots plegats participem d'aquests grans reptes que tenim. El sector agroalimentari és el primer sector de l'economia i deixarem de ser-ho si no apostem pel coneixement. Això també ho vull dir, d'acord? Vàrem estar també, sabem que hi ha universitats, centres de recerca de primer nivell mundial als Estats Units que tenen molts recursos, n'hi ha a Xina que ja veieu com van, n'hi ha alguns països europeus que han sigut pioners com Holanda. Nosaltres volem estar aquí, volem estar sent referents a Catalunya, a Espanya, a Europa i al món amb innovació, coneixement, transferència tecnològica. Per tant, això és el que fem, gràcies per la feina. Volem que Lleida, a més es posicioni com un hub d'innovació agroalimentària a nivell mundial, perquè avui dia no es pot competir només a nivell català, sinó mundial, i per tant jornades com aquestes van en la bona direcció. Hem tingut ara també una trobada amb la rectora també per veure com som capaços també d'ajudar també a que la universitat i que tot l'ecosistema universitari tingui els recursos i el potencial necessari per afrontar tots aquests reptes. D'acord? Aquí es parla de com afecta la calor al cereal, però justament ara els problemes... Ja hem fet algunes modificacions, una flexibilització d'alguns terminis. Per tant, com us deia, estem en un moment que primer no plovia, després plou massa, després hi ha incendis. Per tant, aquest és el món que ens ha tocat viure i per tant anem una vegada més, anem a veure com realment generem uns cultius i un coneixement que s'adapti millor a aquesta inestabilitat i a aquest clima extrem. Jo fa 2 dies estava a l'Ebre amb les inundacions, fa 2 setmanes estava a l'altra punta, a l'Empordà, també amb els efectes també dels temporals, i per tant hem d'estar més preparats. Llavors nosaltres ja hem allargat el termini per presentar la DAN, la declaració de nitrats, d'acord? I ara també estem mirant també com estem fent una ronda de consultes amb les organitzacions per veure quins procediments i terminis podem flexibilitzar per les limitacions evidents que estem tenint, l'aplicació de drons, i per tant sí que aquí donarem instruccions, ja n'hem donat algunes, d'acord, i presentarem algunes excepcions o algunes modificacions de terminis o de maquinària per poder treballar amb les condicions. Però escolta, que els agricultors que no es preocupin, que aplicarem el sentit comú, i si el clima no ha permès
doncs, les condicions meteorològiques no han permès fer alguns tractaments, doncs, evidentment donarem més terminis o donarem flexibilitat, doncs, per poder-ho fer en condicions. De Padrons volia insistir en això perquè és una demanda que puguin aplicar fitosanitaris i si s'autoritzi. Això està en marxa, Els propers dies anunciarem mesures per tal de poder fer la feina en condicions, però també això n'hi ha algunes que no depèn exclusivament de nosaltres i que les haurem de demanar autorització i per tant els propers dies ho presentarem, però que ningú es preocupi que es podrà treballar en condicions. que hi ha alguna novetat, algun cas nou, alguna cosa? Del departament, com a antic director d'Agrotècnia, com a professor de la universitat. I crec que tots plegats havíem d'ocasió. Gràcies. Comencem. Per mi ja dic que és un plaer moderar aquesta sessió, perquè tinc molta relació professional amb tots els tres parlants. Començaré per la Roxana. La Roxana és enginyer agrònom per la Universitat de Buenos Aires. Com deia el conseller, el món està absolutament globalitzat. Té un doctorat per la Universitat de Melbourne, Austràlia, i tenim la sort que treballa amb nosaltres, no? Quan vulguis. Buenos días, ¿se escucha? Buenos días. Sí. Es un placer estar aquí con todos ustedes. Voy a mover un poquito esto. Para contarles la idea y algunos de los resultados que estamos teniendo en este proyecto que nos entusiasma tanto, que tiene que ver con la resistencia, la resiliencia de la cebada y de la malta a los golpes de calor y al brotado precosecha. Para producir, a ver si funciona esto, parece que no, bueno, no funciona para producir, no funciona. Para producir cerveza, las cervecerías necesitan proveerse de malta, que proviene de las malterías, y para ello necesitan que los agricultores produzcan granos de cebada con una serie de requerimientos específicos y muy exigentes para poder producirla, y además los agricultores requieren maximizar su rendimiento. Por ello dependen de las empresas mejoradoras para que hagan variedades de cebada de alto rendimiento adaptadas a la situación y al ambiente donde deben desarrollarse y crecer. En esta cadena de valor, el común denominador son los granos de cebada, que últimamente la producción de cebada para la maltería ha mostrado mucha variabilidad, tanto en la producción como en la calidad, debido principalmente a los cambios climáticos que mencionaba recién en la introducción, y por eso la Moravia, Maltería La Moravia, Semillas Valle y Cupasa, junto con el grupo de Fisiología de Agrotecnio, hemos decidido pensar cuáles son esos factores ambientales más relevantes, no los únicos, pero sí uno de los más relevantes y de los que menos conocemos, y por eso formamos este proyecto Resorma, que tuvimos la suerte de que fue financiado como grupo operativo por la Generalitat de Cataluña. Uno de los factores que tratamos, el primero en la lista de nuestro proyecto, tiene que ver con el aumento de la temperatura. Esto es algo muy conocido, todos los que estamos aquí lo vivimos en carne propia, pero es cierto que en los últimos 100, 80 años es mucho más notorio el incremento de temperatura. Por eso, todos los investigadores que trabajan en este tema han realizado muchos experimentos en el mundo. ¿Cuáles son los efectos que trae aumentos de la temperatura sostenidos a lo largo del tiempo? Y este esquemita, bueno, tiendo a mostrar este esquemita que pueden ver aquí, donde tienen las curvas azules que representan la temperatura ambiente o la temperatura del control, muestra lo que se ensaya en estos experimentos, tanto a campo como en condiciones controladas, de aumentar la temperatura, que son las curvas rojas, en cierta cantidad de grados, pero de forma sostenida a lo largo de todo el ciclo del cultivo o en periodos prolongados. Por lo tanto, lo que encontramos en estos ensayos es lo que se ve en la figura de la derecha de ustedes en la parte superior, que es que cuando aumentan las temperaturas, el rendimiento disminuye, ¿sí? Pero en Resorma no estamos interesados en los aumentos de la temperatura, sino particularmente en los golpes de calor.
que es diferente porque tiene que ver con breves periodos o algunas horas de algunos días donde la temperatura aumenta mucho por sobre la media normal o general de ese ambiente. ¿Qué se puede ver en esta gráfica? Donde pueden ver poquitos días donde la máxima es muy alta. Esto es muy relevante porque cada vez son más frecuentes, tenemos más de un evento de calor en la misma estación de crecimiento, sabemos que reducen el peso de los granos e inclusive lo puede hacer de forma más grave que un aumento sostenido, y no sabemos muy bien cuál es el efecto en los distintos atributos o parámetros de calidad de los granos de cebada y de la malta, luego de que los granos sean malteados, y no conocemos bien la variabilidad en los cultivares de la región. Entonces nos propusimos hacer estos tratamientos, pero en el campo, que eso ya es un desafío. ¿Cómo aumentamos? ¿Cómo hacemos golpes de calor en el campo? No es una tarea fácil ni perfecta, porque no existe ningún método que sea adecuado 100%. Todos tienen problemas, todos le encontramos pros y cons, pero nosotros nos decidimos por estos invernaderos o carpas portátiles construidas con madera y recubiertas con polietileno transparente de 100 micrones, en los que colocamos sensores dentro y fuera de las carpas que miden la temperatura cada hora y la humedad cada hora, y luego los quitamos. Entonces los colocamos y por efecto invernadero, por la radiación solar, se aumenta la temperatura dentro. Y se aumenta, este es un ejemplo de uno de los ensayos que hicimos el año pasado, donde pueden ver cómo aumentó la temperatura, que son las curvas rojas, por sobre la ambiental, y logramos aumentos entre 8 y 12 grados por sobre la temperatura ambiental para esos periodos donde estaban las carpas. Luego los quitamos y todos estuvieron a la misma temperatura. El otro aspecto que interesa en Resorma también tiene que ver con los cambios climáticos, que es el aumento de precipitaciones. Esto puede ser muy positivo si tenemos menos sequías, por supuesto, pero en el caso de la cebada, si estos eventos de lluvia ocurren luego de la madurez fisiológica del cultivo, cuando estamos esperando que se seque para cosechar, puede traer problemas muy serios como el brotado precosecha. En la foto se puede ver un ejemplo muy exagerado, pero que ha ocurrido, de granos brotados en la propia espiga antes de ser cosechados, pero también puede haber pregerminación, que no la vemos visualmente, pero los granos están pregerminados, se activa la alfa-amilasa dentro del grano, se empieza a reducir el almidón y eso trae problemas muy serios industrialmente. Entonces, el brotado precosecha se produce principalmente cuando tenemos eventos de lluvias y secado alterados luego de la madurez fisiológica. Hay variabilidad entre los cultivares y no conocemos muy bien cuál puede ser la influencia de otros factores de manejo que tratamos en este proyecto. Y el último factor que nos interesa es el nitrógeno. Es una práctica muy común fertilizar los cultivos y agregar nitrógeno para aumentar los rendimientos, pero nosotros hemos hipotetizado que el aumento de nitrógeno puede traer asociado susceptibilidad al golpe de calor. Es decir, los cultivos que tienen más nitrógeno pueden ser más afectados por estos golpes de calor. Y esto lo vimos en ensayos anteriores en cultivos de trigo y de maíz, donde aplicamos diferente cantidad de nitrógeno, que se puede ver por el color verde de las barras. Cuanto más verde, más nitrógeno a la siembra o cerca de la siembra. Y en la barra del eje Y se ve la pérdida de rendimiento por el golpe de calor en términos absolutos, y los numeritos que tienen sobre las barras son las pérdidas de rendimiento relativo con respecto al control sin calentar. Entonces pueden ver claramente que efectivamente los cultivos que tuvieron más nitrógeno fueron más susceptibles a ese golpe de calor. Y por último, queremos estudiar, o estamos estudiando, cómo afecta al nitrógeno también el brotado precosecha. Si puede ser más susceptible el hecho de tener más recursos a este brotado. Entonces, el año pasado hicimos varios experimentos en dos localidades, en Gimenells y en Belloc,
a los que aplicamos estos tratamientos. Más nitrógeno, golpes de calor con estas carpas que les mostré, portátiles, y luego a esos granos en laboratorio les hicimos diferentes lluvias, eventos de lluvia para estudiar el brotado precosecha o la pregerminación. Y solo aquí les voy a mostrar algunos resultados. Los resultados totales estarán en una jornada que haremos en abril, así que están todos invitados si quieren ver el final de la historia hasta ahora, porque seguimos haciendo ensayos. Y lo que pueden ver aquí es el peso de los granos de 3 genotipos, 3 variedades muy comunes de cebada, como Belcanto, Fantex y Planet. Con fertilización son las barras azules, sin fertilización son las barras azules y con fertilización son las barras verdes. Y pueden ver cómo se afectó el peso del grano cuando en estas condiciones fueron fertilizados. Entonces, sin la fertilización hubo mermas por el golpe de calor per se entre 14 y 32%, dependiendo del genotipo, pero con nitrógeno esas mermas fueron superiores, entre 40 y 55%, que implicó diferencias en el calibre, que es un atributo de calidad que las malterías, como va a explicar Neus ahora, miden o determinan en los camiones al entrar a la maltería, que es el tamaño de los granos, que tiene que ser mayor a 2,5 milímetros, y en este caso, bueno, no sé qué pasó, que se desfiguró, disculpen la presentación, pero este azul debería estar aquí, mostrando que sin fertilización la reducción del calibre fue de un 20% y con fertilización fue de alrededor del 30%. Entonces, para no ocupar más tiempo lo dejaré aquí. Quisiera agradecer a los miembros del grupo de fisiología de Agrotecnio y de la UDL que actúan en el proyecto, la maltería La Moravia, Semillas Valle y Cupasa, y dar la bienvenida a una nueva incorporación que tenemos, que es Claudia, que va a hacer un doctorado industrial y seguir con esta investigación entre la maltería i nosotros. Muchísimas gràcies. Gràcies a tots per estar aquí. Estic encantada de poder explicar una mica el que fem a Moràvia i el que fem amb aquest projecte. Per situar-vos, estem a Belllloc des del 1977, és a dir, les nostres instal·lacions són bastant vintage i ha passat per moltes èpoques. Ara estem en augment de producció, en millorar equips, en millorar processos, però feu-vos una idea de que portem molts anys fent malta. Bàsicament transformem l'ordi en malta d'ordi per fer estrella d'am, o sigui, simplement per fer la lager, i últimament estem fent també malta pale ale per fer la complot, però bàsicament sobrevivim a base de transformar l'ordi en malta d'ordi. Més o menys rebem unes 100.000 tones d'ordi a l'any i produïm 72.000 tones de malta a l'any. Ara actualment estem a 78.000 tones, és molta producció. Produïm un lot al dia i actualment fem 8 lots a la setmana, és a dir, fem un lot i mig, hi ha un dia a la setmana que fem 2 lots. I bàsicament són 22 persones internes que fem tota aquesta màgia i que portem el procés en línia recta. Bàsicament és molt senzill el que fem, són 3 etapes molt senzilles que després són supercomplexes, però diràs, són 3 etapes, Neus, no? Són remull, germinació i assecat torrat. I ja està. Sí que rebem l'ordi, fem una neteja per a que estigui lliure de perills, fem tot el procés, eliminem les arrels i ho expedim, però bàsicament és remull, germinació i assecat torrat. I dintre d'aquestes 3 etapes, que semblen molt senzill, passen moltíssimes coses. L'ordi arriba a uns 12-15% com a molt d'humitat. Acabem el remull amb un 40-42% d'humitat, o sigui, la captació d'aigua a la primera etapa és brutal, és on passa tot, és on se decideix l'activació que tindrà aquest ordi. Després, durant la germinació, va fluctuant. D'aquest 40-42 podem arribar a pujar a 44 a les primeres hores, que és on més actiu està el gra, ja està fent l'arreleta, tota l'aigua està entrant a l'endosperm, i acabem la germinació entre un 38 i un 40%. Després ja entrem a l'assecat, que disminuirem en menys de 24 hores al 5% d'humitat. És a dir, la transformació és brutal durant aquestes 3 etapes. Com ja us he dit, el remull, que és aquesta primera captació d'aigua, aprofitem també una neteja del gra, se'n va tot el pols, tot el que pugui haver, tots els tanins, tots els antocians que puguin haver a les cascarilles,
i guanya la primera tanda d'humitat. Després de la germinació, a les primeres hores, s'activen les enzimes proteolítiques i se trenquen totes aquestes parets cel·lulars que engloben els grànuls de midó, que és el que a nosaltres ens interessa. I ja més a les hores del final de la germinació entren els enzims citolítics i amilolítics, és a dir, tot aquest endosperm que és midó se talla amb cadenes de glucosa, maltosa, dextrina, que és realment el que ens interessa per la cervesa. En canvi, ja a l'assecat es formen els aromes, els colors, se li dona una mica el caràcter amb aquesta malta, a més de baixar aquesta humitat per la conservació. O sigui, 3 etapes molt senzilles, però que és un procés viu que dura més o menys una setmana i que cada dia és una aventura nova i d'anar fent. Aquesta foto, que és la més típica del grano de cebada, que segur que molts d'aquí l'heu vist, perquè us feu una idea del nivell de cascarilles i de capes que ha de travessar el gra. Al centre, en blau, teniu el que és el midó, l'endosperm, disculpeu. Us l'heu d'imaginar com una presó on els barrots són proteïnes amb beta-glucans que el presoner és el midó. Clar, per arribar allà ha d'entrar tota l'aigua, trencar totes aquestes cadenes de proteïnes, que a més era menjar pel llevat, i després poder actuar sobre el midó. Llavors, 5 dies de germinació que fan possible que tot això passi. Què fem? Aquí, que és una tinció de laboratori, tenim el que seria l'ordi i la malta acaba sent la foto de la vostra dreta, perquè veieu el grau de desagregació que es produeix en totes les capes que té l'ordi. Llavors, la Roxana ja ho ha dit, som molt exigents amb l'ordi que entre. No totes les varietats són cerveseres, han d'estar homologades, i un cop homologades no tots els cultius d'aquelles varietats ens serveixen, han de complir una norma que tot és per propiciar que la malta sigui perfecta per poder fer la cervesa que tots coneixem. Llavors, el més important de tota aquesta que seria la nostra norma de qualitat seria la proteïna, que va de 9,5 a 12, molt petit el límit, per sobre significa espumes amb cervesa, turbidesa, precipitacions, ens baixa la friabilitat, el gra és molt més dur, i per sota, solubilització ràpida, ja no seria una estrella, seria una Goldam, perquè us feu una idea del color, tot això influencia. Després el calibre, és important que el gra sigui gordet i rodonet perquè així té més midó que seran sucres. Però com nosaltres calibrem, si les partides tenen un calibre baix, nosaltres al final en comptes d'obtindre un 75%, igual ens quedem amb la meitat del camió. No seria un problema, però sí que ens calibrem el gra. I el més important és la capacitat germinativa. Direu, què és això? Això és el capaç que és un gra per germinar, és a dir, si l'embrió està viu o mort. Si està mort, no entra a Moravia perquè nosaltres ens dediquem a germinar, per tant, si no ha de germinar, no ens serveix. Així que som molt exigents amb que tot el que entre camió a camió sigui gra que germine. I aquí neix tot una mica que amb l'emmagatzematge aquesta capacitat es pot anar perdent. I aquí neix també ens unim amb Agrotecnio, Cupasa i Valle d'intentar veure per què passa això, que ara us diré una mica més. Llavors, per què Resorma, no? Ja us ha explicat la Roxana, però des de Moravia el que veiem és que aquestes pluges precollites fan aquesta pregerminació al camp que no es detecta. O sigui, nosaltres, quan es fa el mostreig inicial dels magatzems, ens va donar una energia germinativa perfecta i al cap de 2-3 mesos aquell gra ja no germinava. I va ser, ostres, però què ha passat? La conservació està bé, no hi ha hagut insectes, no hi ha hagut goteres al magatzem, no hi ha hagut calor, què ha passat? I vam anar tirant enrere, i havia estat una campanya on hi havia, havia plogut abans de collir. Llavors, clar, havia pregerminat el camp, havia perdut moltíssima energia al gra allí pregerminant, després se va quedar estable quan ja va baixar la humitat, però es va fer vell abans, perquè m'entengueu, entre cometes. Llavors, als 2-3 mesos ens vam trobar que molts magatzems dels proveïdors no es podien fer servir. Llavors, una pèrdua econòmica per tothom, un disgust per tothom, i volíem saber què passava, què ho produeix i com ho podem anticipar o revertir, a veure si es podia. Què més ens hem trobat? Que els beta-glucans d'inici a l'ordi cada cop són majors, amb el pas dels anys. No són exagerats, però si mirem 10 anys enrere, ostres, és que augmenten moltíssim. I els beta-glucans estan formant part d'aquests barrots amb les proteïnes, per tant fan que l'aigua no penetri i l'amidó no quedi lliure. I clar, és un problema, perquè a més nosaltres durant el procés els beta-glucans no és algo que durant el maltejat disminueixi molt, també perquè són molts pocs dies. Doncs clar, si l'ordi és molt elevat, a la malta també,
I això dona problemes de turbidesa i de viscositat alta, que per la cerveseria és un problema. I el que us he dit al principi, que si baixa la qualitat de l'ordi ens baixa la qualitat de la malta i volem saber com entre tots, fins a l'agricultor, què podem fer per millorar això. Llavors, ara ja us explico una mica el que fem nosaltres quan rebem aquest ordi experimental, perquè al final nosaltres tenim unes caixes de germinació on hi caben 200 tones, però al camp experimental no hi ha 200 tones, i tenim entre 1 quilo, 4, molt, si ens fiquem així. Llavors, el que fem és micromaltejar, però no micromaltegem amb una planta pilot com de costum, sinó que fem servir el nostre procés productiu. Ho fiquem en unes bosses de malla i anem perseguint el lot. És a dir, quan comença aquest remull, les pengem a les tines de remull. Estan allí totes les hores, amb la seva oxigenació, amb els seus processos amb sec, i després, quan ja anem cap a germinació, les bosses les enterrem dintre del lot industrial. I com l'assecat també es fa a la mateixa caixa, se deixen allí i també s'assequen i se torren amb el procés industrial. Llavors, el que obtenim són uns resultats bastant més aplicables i més semblants a el que passa a la indústria. Això són les bosses que vam fer al novembre amb la Sílvia, que va ser una estudiant de màster que va començar el projecte amb nosaltres per ajudar-nos. Teníem un total de 32 bosses repartides entre les tines de germinació. Això ja seria abans d'enterrar a les caixes i una foto de com enterrem les bosses a les caixes. Ara ho estem fent amb la Clàudia, ja ha començat a fer-ho i estem sobrevivint amb aquest procés de què passa durant la germinació. Que aquests carros removedors passen cada 6-8 hores. Llavors hem d'anar, treure les bosses, que passi el carro, tornar a entrar. És una experiència per viure el procés des de dintre. Si hi ha un voluntari per viure l'experiència, està convidat a venir a Moràvia, val la pena. A les 3 del matí. A les 3, a les 4, és l'aventura, és l'aventura. I els primers resultats, una miqueta, perquè ha estat tot molt ajustat de tempos. Llavors, a Mordi hem analitzat 2 varietats de la primera activitat, de les que han estat afectades per control, o sigui, temperatura ambient, i per cops de calor. Llavors, s'han girat els colors, no passa res. Tenim les 2 primeres sempre són Belloc i les 2 altres sempre són Gimenells. En un cantó teniu el control i a l'altre teniu els cops de calor. Llavors, a Mordi us he ficat el més important per nosaltres, que és proteïna, calibre i humitat. No us fico la capacitat germinativa perquè tot germina bé, perquè si no ja igual no haguéssim ni maltejat perquè no tenia sentit. Llavors, totes les mostres germinaven bé, i això és important també. Llavors, què veiem? Que la proteïna augmenta, sobretot a Belloc, veiem un efecte molt més clar d'aquest efecte del cop de calor, augmenta la proteïna. A Gimenells no es nota tant, però sí que era lleugerament una mica més elevada. El calibre disminueix, que això va en consonància amb el que ja ha explicat la meva companya Roxana, i la humitat es manté estable. Sí que és veritat que Gimenells, per les condicions que van ser el seu cultiu, perquè al final és d'efecte localitat, té una humitat més elevada, però és elevada tant amb control com amb HIT, això també és important. No li ha afectat amb això, es podrà conservar igual de bé. I els primers resultats amb malta us he ficat 3 paràmetres que són bastant importants i que jo tenia molta curiositat per saber què passava amb la viscositat i els beta-glucans. La friabilitat podem dir que es manté bastant estable, o sigui, no li afecta molt el cop de calor, cosa que és molt bo, perquè a nosaltres ens interessa poder tindre una friabilitat alta per poder fer cervesa després. En la viscositat es veu un lleuger descens de la viscositat amb el cop de calor i amb els beta-glucans, cosa que és coherent, també descens en Belloc, però en Gimenells veiem que augmenten. I això també veiem que l'efecte localitat és molt clar, tots això coneixem, que l'efecte localitat, igual que la campanya de cultiu, afecta molt. Llavors, aquí amb els beta-glucans estem dient a veure què passa, tenim ganes d'analitzar més varietats per tenir més resultats, però seria la primera pista. I ja està. Això és tot. Ara tenim a la Laura. La base està a Belloc i té més de 200 anys d'història i això és molt important per a una empresa. Som a més de... que em toco jo això, em sembla.
Som presents a més de 37 països, tenim més de 150 varietats registrades i sempre hi ha aquest vincle constant i permanent amb la UDL, amb l'IRTA, amb el CRAC, amb la Universitat Autònoma, amb la de Barcelona, sempre amb qui podem, sempre hem mantingut relacions i és una mica que manté viva la flama, soc jo, oi? Sí. Bueno, de la recerca. I el vincle aquest que hi ha entre les institucions de recerca i l'empresa és fonamental. Soc jo. Espera't, i si me'l poso aquí? Espera't, potser aquí. Espera, que soc jo. Així, ja està. Sí. És que no m'agrada anar amb això. Bueno, si ho continuo fent sorollets em poso amb això. Perdona. Vale, l'altra vegada ja em va passar igual. Bueno. Doncs això. Sí, trec. Sí. Vale. Bueno, us explico una mica les diferents línies de negoci que té l'empresa. Treballem amb llavors per gran cultiu, cereals, lleguminoses, oleaginoses, farratgeres, tenim llavors hortícoles i florals i també tenim una nova línia hortícola a nivell professional. I a part també treballem molt amb horticultura i jardineria. Al departament d'I+D, que és on estic jo, què busquem? Busquem, així, amb trets generals, sobretot varietats que s'adaptin a les zones agroclimàtiques de la península, a Europa i Nord d'Àfrica, que és on treballem més, i busquem varietats que proporcionin, o sigui, que siguin cultius al final sostenibles i resilients al canvi climàtic. A dins del programa de millora d'ordi, tenim com quatre variants. Una d'elles serien les varietats malteres, que és la que em porta avui aquí a parlar de les varietats malteres amb les que treballem. Tenim varietats farratgeres d'ordi també, que són sense arestes. Tenim varietats de gran qualitat pel consum animal, diguéssim, i després tenim un petit apartat que vam venir aquí fa uns mesos enrere a parlar de varietats saludables d'ordi que tenen alt contingut en beta-glucans i és una línia que tenim d'investigació i que sembla que està donant fruits i grups operatius que estem engegant. Com obtenim noves varietats? Una de les maneres és per selecció genològica, el que s'ha fet tota la vida, és a partir d'un primer creuament, una F1, i anar avançant generació rere generació, anar seleccionant les millors línies segons els caràcters que t'interessin. Això sembla molt fàcil, ho he dit així molt ràpid, però això trigues 12 anys a obtenir una varietat així. És el que continuem utilitzant perquè és el que s'utilitza, però en paral·lel utilitzem també la producció de doble ploides, perquè al final 12 anys dins d'una empresa per obtenir un resultat econòmic d'una cosa els hi costa d'entendre. És una empresa de llavors i ho entén, però tot i així costa a vegades de fer entendre. Però per això treballem també amb eines biotecnològiques i tenim càmeres que fem speed breeding, diguéssim que fem més d'una generació a l'any amb càmera per accelerar aquest procés d'obtenció d'una línia pura final i poder-la registrar. També tenim processos in vitro, que és a partir d'un primer creuament d'una F1, diguéssim, passa a laboratori i a través del cultiu d'anteres o per microespores obtenim per duplicació cromosòmica una nova varietat ja fixada. I llavors representa que en comptes de 12 anys, a uns 4 anys podries tenir una varietat ja que es podria portar a registre. Quins caràcters de selecció utilitzem en aquestes noves varietats? Hi ha com diferents grupets, us ho he agrupat per trets fenològics, per escapar d'aquestes calors del final de cicle. Busquem varietats que siguin precoces, que la floració sigui primerenca, els cicles que estiguin adaptats a les pluges hivernals, que s'adapti, que tingui com un control a la vernalització i el fotoperíode, plasticitat fenològica, que depèn de com sigui aquell any la varietat es pugui ajustar i adaptar i tingui al final una bona producció, i al final com l'objectiu és sincronitzar aquest cicle amb la disponibilitat de l'aigua. Com a trets morfològics busquem un sistema radicular potent que sigui profund i ramificat perquè pugui absorbir millor l'aigua,
un índex foliar que no sigui tan gran per evitar aquestes pèrdues d'aigua, diguéssim. Per millorar també el control estomàtic, per el mateix, per evitar la pèrdua d'aigua i que tingui una arquitectura més compacta, que no... Tot això és per evitar la pèrdua d'aigua, diguéssim. Trets fisiològics, tornem a repetir una mica l'eficiència en l'ús de l'aigua, l'ajust osmòtic, manteniment de fotosíntesi sota calor, tolerància a temperatures elevades, sobretot en el moment de la floració, que hi hagi una bona mobilització de les reserves del gra. Trets de resiliència serien, al final, que tingui una estabilitat anual, de cicles i de localitats. I que, clar, amb anys secs que no es redueixi el seu rendiment. I després, com a trets sanitaris, que tinguin una bona resistència a plagues, que això també amb l'augment de les temperatures també ens hem d'anar adaptant. Com fem aquest procediment d'obtenció de noves varietats? És el que us he explicat abans en la selecció genealògica, però un cop tenim detectades aquestes línies que veiem que estan ben adaptades a aquestes situacions de cops de calor i d'estrès climàtic, aquestes són les que creuem per obtenir noves varietats. Fem assajos en condicions de secà per veure com es desenvolupen aquestes varietats. Fem assajos en diferents localitats, perquè ja ho ha dit abans la companya, que depèn de la localitat, funcionen d'una manera o d'una altra, i avaluar-ho diferents anys, perquè un sol any no és resultat de res. I llavors al final ha de tenir un bon rendiment i ha de ser un gra de qualitat. Molt fàcil tot. I al final, després d'aquests 2 anys, tu envies la llavor aquesta a registre i ells t'han de dir si la registraran o no. Pot ser que tu hagis passat aquests 12 anys registrant aquesta varietat i que el rendiment no els hi resulti prou esperançador amb la resta de varietats que hi ha i no et registren la varietat. No acostuma a passar perquè normalment quan envies una varietat a registre ja és una bona varietat i acaba resultant. Però sempre estàs amb l'ai al cor de veure què passarà. I en aquest projecte nosaltres hem aportat, a part de tot l'assaig que vam fer el primer any, i hem aportat les nostres varietats d'ordi. Tenim Rubiales, Rubiana, Leandra i Skyway, són varietats que tenim a nivell comercial, i després hem afegit una d'experimental que tenia números de ser bona i vaig provar a veure si me la deixaven ficar també a dins del projecte, i és aquesta d'aquí baix amb aquests numerets, aquest codi, que encara no té nom, però a veure, estic esperant amb candeletes els resultats perquè al camp es veien coses i realment es veia molta diferència visual. Ara falta a nivell de laboratori quina resposta han donat. I res, ja està, moltes gràcies. Hi ha un petit canvi del programa.